en un moment de desmantellament de drets, reivindicar drets sembla que sigui un privilegi. Assistim a la final d'un temps, assistim a la final d'un món, però no és la fi del món. Nosaltres somniem un altre món, lluitem per un altre món. Per això, les reflexions crítiques i les propostes basades en la participació activa, en la reciprocitat, en l'autogestió, en tots aquests valors de la solidaritat i de l'ètica, són molt útils. Patrick Viveret és una persona molt estimada per molts de nosaltres, coneix des dels orígens les xarxes d'economia solidària. Ell ha estat molts anys magistrat conseller del Tribunal de Comptes de França. No té res a veure con los tribunales de cuentas o el Tribunal de Comptes d'aquí. Ve de la tradició republicana a França, de la liberté, égalité, fraternité i de la guillotine. Recordem que la Revolució Francesa manté intactes els principis de liberté, égalité, fraternité i que, per tant, l'Estat assegura i garanteix els drets als ciutadans. El Tribunal de Comptes vetlla perquè els pressupostos compleixen la funció de redistribuir la riquesa per garantir aquests drets. Ell és una persona molt vinculada als moviments socials, tant a França com a nivell internacional. Va ser un dels animadors del Foro Social de Porto Alegre. Durant molt temps també va fer un treball molt important que va ser reconsiderar la riquesa, aquests indicadors que demostren que més enllà del PIB, la riquesa també està en la solidaritat, en el voluntariat, en l'ajuda mútua, en tot allò que no es pot comptabilitzar monetàriament, però sense el qual no valdria la pena viure. L'amistat, la fraternitat, les famílies, els amics, la lluita, el combat. Aquest llibre va tenir una repercussió molt important a nivell internacional al Parlament Europeu i va ser un agulló molt important per difondre les monedes socials. Les monedes socials, les monedes complementàries, un bon exemple és el que tenim ara amb el tema de l'Ecosols. Ha estat un dels grans animadors a nivell internacional de la moneda social que se basa en la confiança, no tant com a element de control, sinó com a element d'intercanvi. I per això les monedes socials només tenen raó de ser allà on es vol construir mercat social i on es vol construir economia social i solidària. Per això, des de la CHES, fa temps que estem impulsant aquest debat i aquestes pràctiques, que encara que siguin tímides, tenen molt recorregut. Ell ha escrit aquest llibre, Reconsiderar la riqueza y el empleo, juntament amb l'equip Promocions. Jo em dic Daniel Jover, Dani para los amigos, i ha servit per teixir complicitats i aliances. El darrer llibre, La causa humana, amb un prefaci d'Edgar Morin, el gran pensador de la complexitat, ens adverteix que les coses complexes no són difícils, simplement que s'han d'abordar amb una altra mirada, una mirada omnicomprensiva, no amb la raó unidimensional ni amb la raó compartimentadora, no aplicant la lògica binària, buenos, malos, blanco, negro. Hi ha molts matisos i aquesta riquesa, aquesta diversitat, la sap molt el moviment per l'autogestió, el moviment cooperativista i el moviment de l'economia solidària, perquè l'ecosistema es fonamenta en l'equilibri sutil, en el reconèixer la diferència. Per això, la causa humana és una reflexió que no es pot classificar. És filosòfic, sí, ell és filòsof, però és una persona compromesa. També sap que l'economia i la comptabilitat és molt útil. Sobretot, els seus aprenentatges els ha fet compartint amb molta gent. Ell va fer un informe molt important que era l'avaluació de polítiques públiques. Entre nosaltres no s'està enterant perquè no entén ni català ni castellà. Je ferai un petit resum après. Perdó. Estic fent la introducció i així és una manera de reclamar a la gent que està desorientada que vagi entrant. Perdoneu la introducció llarga. Aleshores, va fer un informe molt important, que és l'informe de l'avaluació de les polítiques públiques per demostrar que és més important invertir en prevenció, en salut, en sanitat, en ocupació, en economia social i solidària, que no en reparar els destrossos a base de policia, de repressió, etc.
És un informe molt important, l'avaluació de les polítiques públiques, que va inaugurar la cultura de l'avaluació i la transparència democràtica en la gestió de les polítiques públiques. Un altre estudi molt important va ser la missió que va rebre per commemorar els 100 anys de la llei d'associacionisme i de mútues a França. A 1901, al 1901, quan aquí es va crear com un acte especial el Ministeri d'Instrucció Pública a Espanya, ells ja tenien una llei que regulava la participació, la cooperació dels ciutadans. Va ser un informe molt important per commemorar els 100 anys del dret de la ciutadania a participar i a prendre decisions. I, finalment, l'última cosa interessant és la que està treballant sobre el tema de monedes socials. Ell està molt preocupat amb un conjunt de ciutadans per crear xarxes per desvelar i desmitificar l'estafa que és el que llaman crisis. I estan fent uns estudis molt rigorosos de com, a l'hora de denunciar les retallades, les falses polítiques d'austeritat, s'ha de ser crític per dir on van els diners. I aleshores ell ha treballat molt en la denúncia dels paradisos fiscals, que són inferns fiscals. Està criticant i està denunciant amb molta més gent tot el tema de l'evasió fiscal, el fraude fiscal, per demostrar que els pocs diners que s'estan retallant, pocs, encara que per sector social sigui molt, no té res a veure amb les grans evasions i la sofisticació que estan fent l'oligarquia financera que es vol carregar bé la democràcia després de carregar-se els nostres drets. Per això per nosaltres és una satisfacció tenir a Patrick Viveret entre nosaltres i us el deixo. Us recomanem vivament el llibre La causa humana, la fi d'un món, en el sentit de que vivim d'eslògans. La superficialitat intel·lectual moltes vegades no es pot traduir en un tuit. Facebook és una de les empreses que estan cobrant per enviar les seves dades a serveis d'espionatge. Vivim en una societat hipertecnològica, hiperconnectada, però també hipervigilada i hipercontrolada. El que dona llibertat també és un gran preu que estem pagant, que és perdre privacitat, perdre intimitat. Per això, des del moviment d'economia social i solidària, des del concepte d'autogestió, reivindiquem que el protagonisme sempre som les persones. Parlem amb Patrick Viveret, que per nosaltres és un plaer tenir-lo. J'ai fait une petite introduction. Oui, c'est très bien, j'aime beaucoup tes conférences. D'abord, je voulais dire que je suis très heureux d'être dans ce festival de l'économie solidaire à Barcelone, parce que si on se tourne du côté du nouveau monde qui est en train de naître, par rapport à l'ancien monde dont il nous faut hâter la disparition, eh bien c'est exactement ce nouveau monde à naître qui est réuni dans un espace comme celui-ci. Estic molt content de participar en aquest festival de l'economia social i solidària, que és expressió d'un nou món diferent a aquest vell món que s'està desmoronant davant dels nostres ulls. Et je vais d'abord montrer pourquoi nous sommes arrivés à une insoutenabilité dans la logique économique et sociale dominante, pour illustrer la première partie qui est justement la fin d'un monde, mais la fin d'un monde qui peut préparer l'émergence d'un nouveau monde. En primer lloc vaig a presentar-vos les característiques i les causes del desmoronament d'aquest vell món, d'aquest sistema econòmic i financer, que és el desmoronament d'un món, però que és al mateix temps la preparació o la possibilitat de reconstruir un món ben diferent. Et on peut regarder trois grandes facettes d'insoutenabilité du monde économique, social et politique dominant actuel, sur le plan écologique, sur le plan social et sur le plan financier.
Anem a veure algunes d'aquestes característiques que demostren la insostenibilitat, la inviabilitat d'aquest model en el pla ecològic, en el pla social i en el pla financer. Alors, ça suppose de changer de regard et d'arrêter de voir la réalité avec les lunettes et les indicateurs macroéconomiques dominants. És important canviar la mirada, és molt important demostrar que canviant la mirada podem analitzar diferents coses a les ulleres que ens posen per comprendre les coses de determinades maneres. Donc je vais rapidement vous montrer à travers 3 diapositives comment un autre regard peut être porté. Anem a veure com una altra mirada sobre els efectes ecològics del model de creixement. Faré servir 3 diapositives. Le premier changement de regard, il est à travers l'indicateur que l'on appelle l'empreinte écologique et il permet de voir pourquoi nos modes actuels de production, de consommation, de distribution sont arrivés à des seuils d'insoutenabilité. Aquí se demostra amb aquestes dades com tot el tema de producció, distribució, consum, financer, fan que el model sigui insostenible a nivell ecològic. C'est un indicateur qui a été rendu public au moment du sommet de Johannesburg, donc c'était Rio plus 10. Aquestes dades es van presentar en la cumbre de Luxemburgo, que ve a ser com el Rio X, el tema de la cumbre de la Tierra de l'ecologia. Et qui permet de voir quelle surface de terre un mode de production et de consommation donné va utiliser. I es veu totes les quantitats del tema de superfície, de consum, etc., com està depredant la base de la terra, la base material. Quand on regarde cet indicateur, on voit tout de suite que sur la partie gauche du graphique, l'empreinte écologique d'une zone telle que l'Amérique du Nord, elle est 8 fois supérieure à la moyenne mondiale qui serait tolérable. Es veu claríssimament com a la columna de l'esquerra tot el tema dels Estats Units, el consum, fa que sigui intolerable proporcionalment a la Terra. Pour l'Europe occidentale, c'est à peu près 5 fois. A l'Europa occidental, proporcionalment és més baix. Et donc on comprend que jusqu'à maintenant, l'humanité n'a réussi à s'en sortir que parce qu'une majorité de la population mondiale restait en deçà de la moyenne mondiale qui était de 1,8 hectares par personne. Es veu claríssimament que una majoria de la població de la Terra està per sota de la mitja en aquesta distribució desigual de recursos de la Terra. Mais à partir du moment où tout le monde se met à adopter le même mode de production et de consommation, on comprend bien, pour reprendre l'expression classique, qu'il faudrait avoir plusieurs planètes à notre disposition pour réussir à projeter le mode de production et de consommation dominant actuel. D'imposar el mateix model de producció i de consum necessitaríem moltíssims planetes per tota la humanitat. Et comme le disaient les manifestants du sommet de Copenhague, malheureusement, nous n'avons pas de planète B à notre disposition. I com deien tots els crítics ecologistes en la cumbre de Copenhague, no tenim un planeta B per continuar carregant-los si esgotem el primer. Donc, retenons de cette première diapositive que nous sommes rentrés dans une phase d'insoutenabilité écologique du modèle dominant. Amb aquesta reflexió, amb aquest esquema, retenim que hem entrat en un model de producció de consum insostenible perquè va esgotant tots els recursos del planeta. Je voudrais maintenant, à travers une deuxième diapositive, montrer l'insoutenabilité sociale. Amb aquesta altra diapositiva mostrarem la insostenibilitat de caràcter social. Ça, c'est une diapositive qui permet de montrer le décalage entre le produit intérieur brut et puis ce qu'on appelle l'indice de santé sociale.
Aquí veiem les dues línies de lo que és el producte interior brut i el que és, diguéssim, tot el tema de riquesa social. J'ai choisi cette diapositive parce qu'elle montre de façon spectaculaire, aux États-Unis, le décalage entre le produit intérieur brut et l'indice de santé sociale. Es posa de manifest la divisió i la separació brusca que hi ha entre el producte interior brut, tota la riquesa comptable, i les grans desigualtats socials, la riquesa social. L'indice de santé sociale, ça permet de repérer tous les éléments d'une mauvaise santé sociale d'une collectivité humaine. Par exemple, le taux de suicide, le taux de crime, le taux de mort par accident de la route, tous ces éléments sont regroupés dans l'indice de santé sociale. En l'àmbit social s'agrupen tot el que té a veure amb el tema de suïcidis, de consum de droga, de violència, de misèria, etc., per configurar la riquesa social o la misèria social. Et vous voyez qu'on peut avoir une progression de la ligne rouge, la ligne du haut, du produit intérieur brut, et un décrochage de l'indice de santé sociale. Conforme puja la línia del PIB, de la línia vermella de tema comptable, més s'enfonsa la línia social. Et vous remarquerez que là où le décrochage devient le plus important, aux États-Unis, c'est à partir des années 1980. Et qu'est-ce qui se passe en 1980 ? C'est l'élection de Ronald Reagan et la mise en œuvre des politiques de dérégulation. És evident també a nivell històric com marca tot el gran canvi amb l'elecció de Ronald Reagan, de la Thatcher, etc., i com és l'expansió del pensament neoliberal i com això explica que després de 30 i pico anys s'hagi aguditzat encara més. Une autre façon de montrer l'insoutenabilité sociale, c'est évidemment le creusement des inégalités sociales. Una altra manera d'entendre això és el creixement de les desigualtats socials. Aujourd'hui, une étude récente de l'ancien chef économiste de McKinsey a montré que, par exemple, les fortunes cumulées sur l'ensemble des paradis fiscaux représentaient entre 26 000 et 32 000 milliards de dollars. 25.000 i 30.000 milions de miliards en francès, no sé què és, miliards molt. És tota la fuga que hi ha en l'àmbit dels paradisos fiscals. C'est l'équivalent de la richesse réunie de l'Union européenne, des États-Unis et même du Japon. Ve a significar tot el fraude fiscal que està refugiat en els paradisos fiscals opacos en la suma del volum de tot el que té Estats Units, la Unió Europea i el Japó de pressupostos. Et ces sommes fabuleuses sont détenues par moins de 1% de la population mondiale. I tota aquesta suma està acaparada per moltíssim menys del 10% de la població mundial. La plus grosse partie, elle est même détenue par 0,01% de la population mondiale. 0,01 de la població mundial és la propietat d'aquestes fabuloses xifres astronòmiques. Donc retenons qu'après l'insoutenabilité écologique, on est rentré dans une forme d'insoutenabilité sociale de plus en plus importante. De tal manera que hi ha una coincidència i una confluència entre la insostenibilitat ecològica ambiental dels recursos de la Terra amb la insostenibilitat de caràcter social per a aquestes desigualtats. Et puis il y a une troisième insoutenabilité qui pourrait être plus étonnante, c'est l'insoutenabilité financière du système dominant. I la tercera característica del tema financer és l'altre factor per comprendre la globalitat. Ça peut paraître plus étonnant parce que le capitalisme financier, son point fort, c'était la globalisation financière, des marchés ouverts 24 heures sur 24, des produits financiers très sophistiqués dont on pouvait s'attendre à ce qu'au moins sur le plan financier, il ait une force importante. L'élément fort de l'actual globalització financera i de l'acumulació financera justament és la llibertat de capitals i la realització de tot tipus d'operacions. Or, nous savons, depuis la crise de 2008, que ça n'est pas le cas
et que c'est même aujourd'hui une zone de fragilité de plus en plus importante du système dominant. En la crisi iniciada el 2008 s'ha aguditzat la fragilitat del model social. El capitalisme financer ha creat la seva pròpia lògica d'acaparació i d'acumulació desregulada i fora de control de qualsevol voluntat democràtica. Eh bien, pour lire cette insoutenabilité financière, voici un troisième graphique. Veiem aquest gràfic que explica la situació financera. Ce graphique, il a été élaboré par un ancien responsable d'une banque centrale qui s'appelle Bernard Lietard. Aquesta gràfica i aquest estudi el va fer Bernard Lietard, antic responsable del Banc Central de Bèlgica, Oui, il était à la Banque centrale de Belgique. que escandalitzat per la deriva financera va fer uns estudis molt crítics a la situació. Et justement, il a démissionné de la Banque centrale de Belgique parce qu'il considérait que les banques centrales, au lieu d'éviter la crise financière, étaient en train de l'aggraver. Ell va dimitir de la seva funció en el Banc Central belga, criticant que els bancs centrals, que haurien d'haver complit una funció de regulació i de preservar el bé comú, va ser un dels actors principals de la desregulació i del caos financer. Et pour alerter la communauté financière, en 2007, donc un an avant la crise de 2008, il avait montré à travers ce graphique l'énorme décalage entre l'économie spéculative et l'économie réelle. Ja, de fet, el 2007, un any abans de la gran eclosió, ja va demostrar la gran diferència que hi ha entre l'economia especulativa i l'economia productiva. Vous voyez, en 2007, il y avait 3200 milliards de dollars qui s'échangeaient quotidiennement sur les marchés financiers. Hi havia una quantitat enorme, que està aquí marcada, d'intercanvis financers a nivell especulatiu. Eh bien, sur ces 3200 milliards de dollars, la part qui correspondait à des biens et des services réels, à l'économie réelle, c'était moins de 3%. I de tot aquest volum de transaccions financeres internacionals, únicament en el 3% tenia que veure amb economia productiva de béns i serveis reals. Donc vous voyez, c'est la ligne verte du bas. C'est à peine l'épaisseur du trait. Et vous avez l'immense montagne spéculative qui est exprimée en rouge. Hi havia una gran diferència. Quoi? Sí, no. Moi, je suis perdu. La diferència. Là. Et ici, c'est la partie verte, c'est l'économie réelle. La partie verte, c'est l'économie réelle, productive. Toute petite. Et tout de les autres, le reste, c'est l'économie spéculative. Voilà. Eh bien, quand on est dans cette situation, ça veut dire que le système est devenu insoutenable aussi financièrement. Davant d'aquesta panoràmica també es demostra que el sistema és insostenible, inviable, fins i tot a nivell financer i econòmic. Et donc tout ce qui se passe actuellement, c'est le système dominant cherche à tout prix à se perpétrer en retrouvant des marges de financement sur, par exemple, les systèmes de sécurité sociale. Aleshores, per mantenir la viabilitat persistent d'aquest sistema, el mateix model el que busca és captar recursos i enfonsar, per exemple, tot el sistema de seguretat social. L'objectif de tous les programmes d'austérité actuels, c'est de mettre en cause tous les systèmes de protection sociale qui avaient été créés dans l'après-guerre. L'estratègia, doncs, d'aquest model, d'aquesta oligarquia, és desmantelar i destruir tot el sistema de seguretat social, de polítiques públiques que es van crear després de la Segona Guerra Mundial per continuar el procés d'acumulació i d'acaparació. Et on comprend bien que si on continue dans cette direction, on va vers des situations qui seront de plus en plus insoutenables pour les collectivités humaines. És evident que de seguir en aquesta situació, amb aquestes polítiques d'austeritat, etc., serà una situació insostenible per les grans majories de població social. Et il faut arrêter de croire les dirigeants qui nous disent encore un effort, encore un peu d'austérité, et puis vous allez voir, ça va repartir dans quelques mois ou dans quelques années.
cal posar-se en processos de negociació i de confrontació democràtica amb els arguments de que únicament l'única sortida, la inevitabilitat de les polítiques d'austeritat i s'ha de confrontar amb el poder ciutadà que pugui tenir alternatives. Et donc c'est très important de se tourner maintenant vers la germination du nouveau monde à créer pour éviter cette machine infernale de l'ancien monde et la casse écologique et humaine qu'il est en train de produire. És important que per evitar tot el crac econòmic, ecològic, humà, que puguin florir iniciatives i alternatives a aquesta tragèdia. Et c'est ici pour nous tourner vers les alternatives positives. I per tornar al camp de les alternatives positives i les proposicions, qu'il faut en même temps voir que dans l'insoutenabilité écologique, sociale, financière, il y a un élément commun qui est la démesure, l'excès. trobem que darrere de tota la insostenibilitat ecològica, social, financera i humana hi ha un element comú que és la desmesura, l'excés com a característica transversal. La démesure de l'économie spéculative par rapport à l'économie réelle. La desmesura de l'economia financera especulativa per damunt de l'economia real. La démesure du creusement des inégalités sociales. La desmesura en el tema de les desigualtats socials. Et la démesure dans le domaine écologique. I la desmesura i l'excés en el tema ecològic. Mais cette démesure, elle est même le symptôme de ce qu'on peut appeler une économie du mal de vivre et de la maltraitance. I que aquesta desmesura és reflexe d'una economia del mal viure i del malestar. Ce qui est vrai, par exemple, pour une personne individuelle, si elle est boulimique, toxicomane, alcoolique, c'est un indicateur de mal de vivre. Seria l'equivalent del paral·lelisme a una persona que és toxicòmana i que té una dependència i una addicció o que és bulímica i que passa fases, diguéssim, de compulsiva, seria l'equivalent de les persones a lo que és el sistema. Eh bien, on peut faire la même démonstration à l'échelle sociétale. I a escala social passa el mateix, amb aquesta desmesura i amb aquest contrast. Par exemple, les dépenses mondiales de drogue et de toxicomanie els gastos a nivell de toxicomania i de droga sont seulement, selon le rapport du Programme des Nations Unies pour le développement, 10 fois supérieurs aux sommes qui seraient nécessaires pour traiter les besoins vitaux de l'humanité. Els gastos, segons els estudis de les Nacions Unides en el tema de consum de drogues i de toxicomania, equivaldria al 10% de les necessitats, o sigui, de recursos per cobrir les necessitats d'aigua, fam, etc. Et si vous prenez les marchés financiers, le Wall Street Journal a écrit un jour un éditorial dans lequel il dit Wall Street ne connaît que 2 sentiments, l'euphorie ou la panique. I així tenim com el model de Wall Street només coneix 2 sentiments, l'eufòria o el pànico. I amb aquesta esquizofrènia d'eufòria i pànico, quand vous avez un cycle euphorie-panique, c'est à peu près la définition médicale de la psychose maniaco-dépressive. I això, des del punt de vista de la psiquiatria, es diu el síndrome maníaco-depressivo. Donc c'est aussi un problème d'économie du mal-être et du mal de vivre. I això és l'economia del malestar i del mal viure. Si on regarde les dépenses annuelles d'armement, ça représente 20 fois les sommes qui seraient nécessaires pour traiter le problème de la faim, le problème de l'accès à l'eau potable ou le problème des soins de base et du logement. També tenim ahí tot el tema de la indústria bèl·lica, la indústria de l'armament, de la violència, que equival també al 20% de totes les necessitats per cobrir els drets d'aigua, alimentació, etc. Donc cela veut dire que tous les grands problèmes de l'humanité, et en particulier le problème des besoins vitaux, sont des problèmes que l'on peut traiter, mais à condition de sortir de cette formidable ponction qui vient de la drogue, de l'armement, des marchés financiers, d'une gigantesque économie du mal-être et du mal de vivre.
Per això qualsevol alternativa que proposem ha de sortir d'aquests factors que absorbeixen tota l'energia que té que veure, que estan en el cor del sistema econòmic, que és el tema de l'especulació financera, la violència, la guerra, el tema de les drogues, etc. Quand on a bien repéré ce rapport entre la démesure et le mal de vivre à l'échelle sociétale, Un cop que tenim vinculat la interrelació en el cor del sistema econòmic financer, el tema de la desmesura i el tema del malestar emocional, on comprend bien, c'est la dernière partie du livre La cause humaine, que la stratégie positive, ça va être de développer à la fois une alternative à la démesure, mais aussi une alternative au mal de vivre. Per això les alternatives que proposem en la causa humana té que veure amb el diagnòstic que fem. Qualsevol mesura, diferent alternativa, té que assumir el tema del bien viure, del mal viure per al ben viure, i el tema de la desmesura. Davant de la desmesura, el sentit de la mesura, el sentit del límit. Donc, 5 minutes. oui. Et donc c'est tout le thème du buen vivir, du bien vivre, de société du bien vivre, d'une transition vers des sociétés du bien vivre. I que, per tant, iniciem un procés de transició cap a societats del bien viure, del bon vivir, una cosa que a Latinoamèrica es practica molt, el discurs del bon vivir. Et ça rejoint justement toutes les tentatives dans le monde entier qui sont bien illustrées par le festival qui se passe ici. I que això és un motiu de goig i de celebració a nivell internacional i a nivell mundial, la quantitat de col·lectius i d'organitzacions i d'experiències i de xarxes cíviques que estan reivindicant aquesta via. Parce que c'est à la fois s'organiser pour accéder à des besoins essentiels, l'alimentation, le vêtement, le logement, l'énergie, tous les besoins essentiels. Perquè tot allò que estem fent en els àmbits de l'economia solidària té que veure amb lo real de la vida, a la dimensió de produir el menjar, menjar sa, sobirania alimentària, vestimenta, habitatge social, etc. Tot el tema de necessitats de la vida. Mais c'est aussi l'importance de la convivialité, de la fête, du plaisir partagé. I al mateix temps que resolvem problemes de la vida i de la producció, ho fem també amb esperit de convivialitat, amb esperit de cooperació, amb esperit del gust de viure. Parce que c'est cette énergie créatrice qui donne en même temps de la force pour être capable d'organiser la résistance contre le système dominant. I justament aquesta energia creativa que ens dona ganes de crear alternatives i crear models basats en la cooperació té que veure amb els valors contraposats als que té el sistema econòmic dominant. Et d'expérimenter les nouvelles formes d'organisation du monde à venir. I així s'experimenten noves formes d'organització de cooperació per el món del futur que estem creant ja. Lors des États généraux de l'économie sociale et solidaire en France, on avait appelé ça le trépied du rêve. Per això, en la trobada que vam fer a França, els Estats Generals de l'Economia Social i Solidària, vam parlar de 3 elements. C'est le R de la résistance, mais d'une résistance qui est créatrice. Un d'aquests elements fonamentals és la R de resistència ètica, de resistència creativa. Le V de la vision transformatrice qui montre qu'un autre monde est possible. L'altre element fonamental és la E, és de la visió, la V, de visió creativa, de visió transformadora, de visió... Et sans attendre, le E de l'expérimentation anticipatrice qui permet, partout où c'est possible, de créer de nouvelles formes d'organisation et de coopération dans tous les domaines essentiels de la vie humaine. I el tercer element té que veure amb experimentació anticipatòria. Per això l'articulació i complementarietat d'aquests 3 factors, resistència ètica creativa, visió transformadora i experimentació anticipatòria, té un espai natural que és el terreny de l'economia social i solidària. Fan un joc de paraules de la combinació de R, de resistència, la V, és rêve, que vol dir somni. El somni de l'economia social i solidària és això, resistència, visió transformadora, experimentació anticipatòria i celebració.
l'inici d'un nou llibre. Sí, voilà. Merci. Ah.